Cada jornada que passa, el filial de la Unió Esportiva Ripoll es troba més en forma i així es veu reflectit a la classificació de territorial. Els jugadors de Vicenç Vilarrasa són segons ara mateix al seu grup, amb 8 victòries i 3 derrotes en 11 partits. Estan empatats amb el Club Bàsquet Sant Feliu, que acumula una derrota més en 12 enfrontaments disputats en aquesta segona fase. Això quan resten 5 jornades per acabar la competició. Aquest cap de setmana el filial ripollès es va imposar amb claredat al Club Bàsquet Palafolls per 83-70. Un resultat que els locals van aconseguir especialment gràcies a la diferència sumada entre el segon i tercer període. Del 16-18 al final del primer quart es va passar al 47-36 al descans i al 70-47 al cap de 30 minuts de joc. Més de 20 punts per sobre que els locals van gestionar durant el darrer període, on no van patir per sumar una nova victòria a casa. A la primera volta, la Unió Esportiva Ripoll B havia perdut a la pista del Palafolls per 9 punts, 64-55. El pròxim partit dels ripollesos serà el cap de setmana que ve contra el Can de Bànol en el derbi de la segona volta.